La qualitat de les aigües dels rius catalans va millorar el 2009, sobretot pel que fa a la contaminació química, amb la millor dada dels últims 12 anys. Ho explica un informe de l'associació Habitats. La quantitat d'insectes i crustacis dels rius catalans ha augmentat i si hi ha vida, això demostra que les aigües no estan contaminades. S'han marcat 88 trams en un estat de qualitat molt bo i 105 en un estat bo dels més de 260 que s'han analitzat. Només a la part baixa del Ter i del Fluvià l'estat de qualitat de l'aigua és molt dolent. El que no està en tan bones condicions és el bosc de les ribes dels rius. 132 dels 236 trams analitzats tenen un bosc de ribera amb un estat de qualitat moderat o dolent. I això creiem nosaltres que és una situació que s'hauria de començar a plantejar en futures mesures. Un cop assolides les millores de la qualitat fisicoquímica que hem anat veient els últims anys, doncs un dels grans reptes de futur hauria de ser aquest, millorar el nostre bosc de ribera. La major part dels trams marcats com a dolents se situen a les parts baixes dels rius Llobregat, Besòs, l'Ebre i la Tordera, on la pressió urbanística és molt forta.